Mireu, aquest és el tutorial per entrar al nostre compte per primer cop, d'acord? Us he creat un nom d'usuari i una contrasenya, sí? Aquest nom d'usuari i aquesta contrasenya ens demanarà una sèrie de passos pel primer cop que ens hi unim, d'acord? Llavors, anem a unir-nos. Ens hem posat a la pàgina de l'Scratch, a scratch.meet.edu, i anirem aquí que posa inicia la sessió. A inicia la sessió em diu nom d'usuari. Doncs ficaré el meu nom d'usuari. Jo he creat un nom d'usuari per fer aquesta demostració. És el que us he enviat a tots vosaltres. Llavors, posarem la contrasenya que també us he enviat. Fixeu-vos que no fico ni espais, ni majúscules, ni accents. Tot és en minúscules i tot és enganxat. Poso la meva contrasenya i inicio sessió. Llavors em diu, has estat convidat a unir-te a una classe. Promoció de 2011. Comença. Doncs començo. Nova contrasenya. No la canvio, la contrasenya. Ficaré exactament la mateixa que jo us he enviat. D'acord? Llavors, poso un altre cop la contrasenya. La mateixa. Següent pas. I aquí poseu el vostre mes de naixement, el vostre any de naixement. Clar, no és el mateix el vostre que el meu, El gènere, si sou home, dona o altres. Jo soc dona. I el meu país, doncs buscaré, si fiqueu SP, una S i una P, ja us sortirà directament. Fiqueu. I següent pas. Fes clic al botó de sota per començar. Doncs som-hi, accedeix a la classe. Ara no desaré la contrasenya. I jo ja estic a la classe. Mireu, aquesta classe és tota la promoció 2011. Tenim 79 alumnes. 79 perquè jo també estic d'alumne. D'acord? Doncs aquí estem tots, cadascun amb el seu nom d'usuari i la seva contrasenya. I aquest ha sigut el tutorial per començar. Un cop estic aquí, què haig de fer? A part d'investigar pel nostre compte, ens anirem per començar el nostre primer contacte amb l'Scratch, anirem aquí a crear. Picarem a crear i llavors a partir d'aquí ja podem començar a mirar els vídeos tutorials d'introducció i codi i personatges i coordenades i escenaris. D'acord? Una abraçada. Fins ara!